Bon dia a tots i a totes. Albert Einstein va dir que la mesura de la intel·ligència és la capacitat per adaptar-nos al canvi. Doncs bé, avui estem aquí precisament per parlar de canvi, del canvi que suposa per cadascú de nosaltres el traslladar-nos d'edifici i també introduir en el nostre dia a dia noves maneres de treballar. És cert que cadascú de nosaltres es troba en un moment diferent. Per una banda, tenim els que encara estem en la fase de negació, això no em pot estar passant a mi, els que potser estan en un altre moment, que és la ira, l'empipament perquè he de reorganitzar tota la meva vida, que ja la tenia construïda al voltant d'on treballo, els que estan en aquesta etapa de la negociació. Potser encara poden passar coses i aquesta decisió pot canviar. O els que han entrat en una depressió, entre cometes, o els que han dit, mira, escolta, això ho he d'acceptar com sigui i ja està, cap endavant, no? Doncs bé, estem aquí, en aquest espai vital, un espai obert, que ens ofereix la possibilitat d'avui escoltar què ens diuen, de reflexionar, també, de compartir i sobretot d'activar la intel·ligència. Però quina intel·ligència volem activar avui? Doncs la intel·ligència col·lectiva. Som molts i al llarg d'aquest matí tindrem l'oportunitat, doncs, primer, com dic, inspiració. Després, més inspiració perquè tindrem una experiència també que ens explicaran. Però al final us recomano que no marxeu, perquè la Mariajo ens ha preparat una sorpresa que ens ha d'ajudar precisament a treballar de manera col·laborativa i a veure que de manera conjunta podem fer les coses d'una manera diferent. Doncs bé, ara ja, sense més, i per escalfar motors, perquè tenim un matí, allò que no només serà escolta, que després tenim les sales habilitades per poder participar i fer les coses d'una manera diferent. Doncs bé, sense més, li dono la paraula al secretari general de Polítiques Digitals i Administració Pública, que ens farà la benvinguda. Secretari. Moltes gràcies, directora, directors, directors. Molt bon dia a totes i a tots. En primer lloc, volia començar agraint-vos la vostra presència avui aquí. Avui era una jornada important, era una jornada on era important que hi fóssiu i, per tant, volia començar agraint que precisament doncs, hagueu tingut a bé poder ser en aquesta jornada com a referents, que és un rol per nosaltres imprescindible, i per això deia que la vostra presència avui tenia un valor especialment significatiu perquè precisament de l'impuls de la vostra iniciativa i de la vostra acció com a referents n'esdevé un primer motor de gestió del canvi imprescindible quan intentes fer un canvi tan significatiu com el de la seu de treball de 2.000 i escaig treballadors que a partir de l'any vinent doncs, veuran com el seu lloc de treball doncs, canvia d'ubicació. I segurament totes aquestes persones ho afrontaran amb ho deia la directora ara, ho afrontaran amb sentits i amb sensacions contraposades i amb estat d'ànims segurament també contraposats des de un plantejament més escèptic o fins i tot diguéssim, poc disposats fins a aquella gent on veuran d'aquest canvi un canvi, com deien també, i que és el propòsit també d'aquesta jornada de concepció del que és un espai diguéssim, de treball a l'administració de la Generalitat i els elements i els canvis que se'n deriven també d'aquesta nova ubicació física i d'aquesta nova concepció del lloc de treball. Per tant, en tot cas, sense menys tenir ni aquelles visions que segurament poden veure-ho més en un sentit d'oportunitat, ni en aquelles que ho puguin afrontar potser des d'un punt de vista
doncs, amb més reticències o fins i tot amb més desànim, doncs crec que la figura del referent és una figura imprescindible i que, per tant, és imprescindible aquest tipus de jornades per anar, d'alguna forma, com deia també la directora, anar escalfant motors i, per tant, també anar començant a preparant i habilitant-nos per afrontar aquest canvi, doncs, de les millors, amb les millors garanties possibles. Volia agrair també, doncs, el fet de poder comptar amb tots i totes en aquesta qualitat de referents i, per tant, dit d'una altra manera, de persones que impulsen en primera línia, doncs, aquest canvi i que hauran de gestionar en primera línia doncs, totes aquestes sensacions i tots aquests sentiments, segurament també, com deia, contraposats, i que és imprescindible per garantir aquesta proximitat dels equips i de les persones que conformaran, doncs, aquest nou espai, el districte administratiu, des del seu dia a dia i des de la proximitat i des de la gestió allò de la curta distància per atendre totes aquelles, diguéssim, qüestions que de ben segur aniran sorgint i que de ben segur haurem d'anar resolent entre tots, amb la major de les bones voluntats i mirant de gestionar-ho de la manera més àgil i de la manera més eficaç possible. Permeteu-me, abans de continuar, agrair també al senyor Guzmán de Llarza, que aquí ens ha acompanyat avui, doncs precisament perquè el seu Guzmán és una veu experta precisament a l'hora de plantejar i gestionar canvis significatius de tot tipus, però en aquest cas, en l'àmbit del projecte de licitat administratiu, aquest és un canvi significatiu, i crec que també tenir una valoració, potser des de fora, que ens pugui donar eines i instruments a l'hora d'adaptar-nos o a l'hora de plantejar com afrontar aquests reptes, crec que és d'allò més imprescindible. Per tant, moltes gràcies, senyor Guzmán, i segur serà un plaer. Em disculpo perquè no podré estar a la seva xerrada, però de ben segur que la directora ja me'n farà 5 cèntims. Deia per això que aquest no es planteja només com un canvi, o si el plantegéssim, millor dit, com un canvi estrictament d'ubicació, segurament estaríem deixant a passar una oportunitat. Segurament el canvi l'hauríem de fer igual, ens hauríem d'ubicar tots, però deixaríem passar una oportunitat d'entendre el lloc de treball d'una manera diferent al que ara mateix l'estem entenent. Principis característics de la nostra institució, com la transparència, la flexibilitat, la sostenibilitat i el compromís ambiental, que són compromisos d'aquesta institució, crec que en el projecte de licitat administratiu també hi tenen un lloc ben visible. I per tant, crec que és imprescindible aprofitar la potència que té un nou espai físic i una nova concepció d'aquest espai físic per mirar de donar una empenta i per mirar d'impulsar precisament aquests canvis d'una manera efectiva i d'una manera real dins la nostra organització i per tant també per ajudar-nos també a impulsar una cultura en aquest sentit de la concepció del lloc de treball, diguéssim, segurament més adequada doncs, o més contemporània als temps que ara mateix ens toca viure. Els edificis no és només una estructura arquitectònica on hi anem per desenvolupar la nostra activitat i per estar al nostre servei, també impliquen moltes altres coses. Jo també voldria posar en valor doncs, que com a administració pública, com a institució, també estem contribuint amb aquest projecte posant un granet de sorra més també en un alt desenvolupament d'una zona, d'una activitat, d'un barri on d'alguna manera doncs, amb la presència de la institució, de la Generalitat, amb els diferents departaments que hi composin, estic convençut que també aconseguirem desenvolupar aquesta zona i desenvolupar aquest barri fent-ho d'una manera diguéssim ordinària, d'una manera diguéssim segurament sense adonar-nos-hi, però que segurament contribuirem a un correcte desenvolupament diguéssim i per tant una aportació també a la nostra visió i una contribució social en aquest sentit en el que d'alguna manera entenem que com a administració pública també hi estem obligats. No podem oblidar, no som els primers que ens ubicarem en aquest barri, en aquesta ubicació. Tenim experiències prèvies que crec molt important poder valorar i poder escoltar i poder aprendre. Recordem doncs, que l'Agència Tributària de Catalunya doncs, ja fa uns anys que es va ubicar precisament molt a prop d'on ara mateix doncs, ens ubicarem l'any vinent amb el districte administratiu. Crec que la seva experiència també és un referent, crec que d'alguna manera del seu procés
també és un element per nosaltres d'aprenentatge, també crec que és un element per poder doncs, afrontar o saber afrontar aquest tipus de canvi, i crec que és important doncs, poder conèixer de primera mà, també com puguem, doncs, el seu cas i també entendre doncs, les diferents estadis o les diferents etapes que segur ells també han passat durant aquest temps fins a doncs, estar plenament aclimatats en aquest nou espai. Deien també, i d'això de fet va la jornada, que si només ho interpretessin com un canvi d'ubicació física, potser deixàvem de passar o potser no podríem, no aprofitaríem com cal aquesta oportunitat d'entendre un lloc de treball d'una manera diferent. Doncs aquest lloc de treball, doncs, com han explicat en moltes ocasions, aquí el director del districte, la pròpia directora general d'Administració Digital, el que també ens facilitarà o ens permet és habilitar nous mecanismes de treball, una visió molt més horitzontal, una visió molt més oberta, una visió molt més plural, una visió on l'aportació de diferents mirades i de diferents visions en el desenvolupament del nostre dia a dia segurament és molt més factible per la concepció en la qual s'ha previst aquests espais de treball i, per tant, per la interacció que de ben segur hi haurà, molt més estreta, molt més propera, entre tots i cadascun de nosaltres a l'hora de desenvolupar la nostra activitat. Crec que aquest és un element, crec que és un referent, i crec que aquestes oportunitats doncs, s'han d'acompanyar també d'un impuls en el valor del treball de tots i cadascun de nosaltres i també a l'hora d'una nova manera d'afrontar doncs, els reptes que tenim, amb una visió potser més col·lectiva i no tan exclusivament individual com potser fins ara estàvem acostumats en aquest sentit. Dic que aquest canvi requereix i és imprescindible doncs, el compromís individual. Dic que és imprescindible doncs, perquè com tots canvis impliquen un esforç, no són gratuïts, no venen diguéssim ja per defecte. I aquest esforç doncs, exigeix un punt de compromís per d'alguna manera doncs, entendre quines són les diferents oportunitats que podem impulsar i també quines són aquells inconvenients que haurem de gestionar en el nostre dia a dia i que haurem de ser capaços de resoldre amb la major de les bones voluntats, cadascú des de la seva posició, des de la seva responsabilitat i des de la seva missió. En qualsevol dels casos, aquest és un projecte on segurament l'èxit és un èxit absolutament col·lectiu i el motor de canvi no és allò que se'ns ve donat com un element exògen, sinó que cadascú de nosaltres en part som motor de canvi, és a dir, cadascú de nosaltres contribuïm en aquesta adaptació, en el sentit de que tots i cadascun de nosaltres tenim que fer aquest procés, tenim que passar aquest procés i podem ajudar també els nostres companys i companyes a assumir i a passar amb el mateix procés que nosaltres hem anat impulsant. Dir-vos que n'estic convençut que el que nosaltres impulsarem, en aquest cas amb el Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda i amb el lideratge de la direcció del districte, no serà segurament un cas únic, sinó que crec que aquest serà un com ja ens han precedit alguns altres emplaçaments, serà una nova concepció del que és un espai de treball a l'administració, i estic convençut també, com ja està passant al món privat, que les grans empreses també estan desenvolupant nous espais de treball, nous dissenys físics, arquitectònics, perquè precisament el que és imprescindible avui en dia és desenvolupar i desplegar noves maneres de treballar i noves maneres de relacionar-nos. Al cap i a la fi, maneres diferents com les que doncs, de ben segur tots i totes ara mateix estem ja diguéssim, desenvolupant en molts àmbits de la nostra vida, en l'àmbit de les nostres relacions més personals, en l'àmbit de les nostres relacions amb les amistats, en l'àmbit de les relacions d'alguna manera amb com consumim o amb com compartim coneixement, i per tant tots aquests canvis que durant tots aquests anys doncs, han anat calant i ens han anat impregnant d'aquestes noves maneres de fer, doncs és evident que ara ho fan també en com treballem i en com desenvolupem la nostra activitat professional. I per tant, un espai com el del districte administratiu ens permet precisament fer més senzill el desplegament d'aquestes noves iniciatives, que no vol dir que tinguem un repte important a l'hora d'adaptar-nos-hi en aquest nou escenari i per tant en aquest nou ecosistema que d'alguna forma doncs, haurem de desenvolupar i haurem d'acabar d'anar ajustant. Jo per últim simplement volia doncs, d'una banda agrair
el vostre compromís. Volia també agrair la vostra predisposició i la vostra acció com a referents d'aquest nou projecte i quedar també i donar també una estreta relació i col·laboració amb tots i cadascun de vosaltres amb el compromís d'estar absolutament pendents i absolutament propers amb tot allò i amb el compromís, com no pot ser d'una altra manera, de voler sempre buscar aquelles solucions que s'hagin de buscar per poder fer d'aquest un projecte referent i fer d'aquest un projecte exitós. Per tant, res més, només queda desitjar-vos que pugueu gaudir de la jornada, que la pugueu trobar tan interessant com jo estic segur que serà, amb el que m'ha pogut expressar la directora, i agrair-vos un cop més que avui pugueu ser aquí i que pugueu compartir aquesta sessió matinal amb tots nosaltres. Moltes gràcies.